El rival de la penya de la jornada 5 és l'Unicaja Màlaga. Els badalonins visiten Màlaga, on la temporada passada van perdre 78-69 en la jornada 30. El rival. L'Unicaja Màlaga té un balanç de 1-3 aquesta temporada, sumant 3 derrotes consecutives. Anoten 83,8 punts a favor i en reben 83,3 en contra. És un equip alt, amb 2 metres de mitjana, i només tenen una incorporació nova, Cameron Taylor, procedent del Girona, i una baixa, Darío Brizuela, que ha anat a jugar al Futbol Club Barcelona. Punts forts. No és un equip que tingui grans passadors en si, però sí que la passen molt bé gairebé tota la plantilla, 15,8 assistències i sempre busquen l'extrapàs. Controlen molt bé les pèrdues de pilota, només 11,8 per partit, i saben frenar el tempo quan els interessa. I destaquen també en el triple, 39% en general. Jugadors de diverses posicions tenen un gran canell. Punts dèbils. Per contra, no intimiden. Gairebé no col·loquen taps, van molt poc al rebot ofensiu, només 7,3, i tenen grans problemes per defensar la zona mitja. Reben un 60% d'efectivitat rival en el tir de 2 punts. Què ha de fer el Joventut? Aprofitar l'estat de forma de Deshaun Thomas, que a més és un jugador que pot encaixar molt bé, la millora de Borsianski obrint el tir de la posició de 4 i seguir optimitzant la potència interior. Ells tenen jugadors potents i ràpids com Perry i com Alberto Díaz, i això haurà de vigilar-ho molt Guillem Vives i Andrés Feliz. Si la penya juga a tancar el rebot, surt ràpid en contraatac i optimitza les defenses zonals, pot treure rendiment d'un Unicaja que està en hores baixes. A més, la penya ha d'optimitzar el seu tir exterior, que l'Unicaja no el defensa excessivament bé, i jugar pilotes interiors. Cometen moltes faltes i la penya està tenint grans percentatges en tirs lliures. Sumar fàcil hauria de ser també un punt a tenir en compte per a l'equip d'en Carles Duran.